vaig a passar acampant en la plaça fins a negociar. Ja estic farta, no puc treballar perquè les aules estan a reventar. Tota esta setmana me la vaig a passar acampant en la plaça fins a negociar. Ja estic farta, no puc treballar perquè les aules estan a reventar. En conselleria ens volen torejar, Horta i Maqueboi no ens volen fer cas. Parlen molt i a una aula no han entrat perquè les seues van al concertat. Que no fa falta que ens enganyeu més, ja sabem que per als bous van els diners. Que farem canviar aquesta situació, volem millorar la nostra educació. Tota esta setmana me la vaig a passar acampant en la plaça fins a negociar. Ja estic farta, no puc treballar perquè les aules estan a reventar. Tota esta setmana me la vaig a passar acampant en la plaça fins a negociar. Ja estic farta, no puc treballar perquè les aules estan a reventar. Vaga educativa, consellera, dimissió. Vaga educativa, consellera, dimissió. Vaga educativa, consellera, dimissió. Vaga educativa, consellera, dimissió. Ara que era la prueba. Salutacions a Rocío Cano. Van gravar ahir la cançó de l'acampada educativa. Rocío, Rocío, Rocío. I bé, seguim ara amb Ràdio Vaga en un insospitat crossover amb Xusma Deluxe, amb Aina Montferrer, de Palmer i de Xusma Deluxe. Xusma Deluxe, que és un podcast molt roïn en comparació amb Ràdio Vaga. Bueno. Sí, ho dic de veres. Nosaltres, com te deia antes, ens documentem en Xusma Deluxe. Nosaltres fem ressenyes, entrevistes de llibres, sí. Però no sabem molt, som bastant analfabetes. I bé, estem amb Vicent Mauri, que ens acompanya per parlar de la vaga del 88. Ens fas una presentació, Aina? Sí. Vicent Mauri i Genovès és exmestre, exmembre de la Junta de Personal Docent No Universitari de València i exportaveu de la Intersindical Valenciana, activista social, això no ho ha deixat de ser, i membre de diverses entitats com Entre Pobles, Associació Valenciana Amistat Poble Cubà, José Martí, que era un poeta valencià, i Ciment, Folk, etc. Aleshores, moltes gràcies, Vicent Mauri, per haver vingut com a representant. Un aplaudiment per a parlar-nos de la vaga del 88. Perdó. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Sí, Vicent, a mi m'agradaria saber primer el nombre de dies que dura la vostra vaga. Bueno, abans de començar en la vaga, el que volia és felicitar-vos per estar aquí al centre de la ciutat resistint davant de les polítiques del govern que tenim ahí enfront i animar a que continueu aquesta lluita fins que tinguem resoltes totes les reivindicacions que tenim en esta vaga. Pues van fer 22 dies de vaga. Comptant el cap de setmana? No, perquè no era una vaga indefinida com esta, era una vaga que se van començar a convocar diversos dies. Va començar el dia 9 i 10 de març i després sobre la marxa s'anava convocant més dies de vaga. També és cert que va haver un moment que va haver un trencament de les negociacions i sindical també, i se va convocar una vaga indefinida que va durar un parell de dies. Al final ja en el mes de maig i juny, però 22 dies de vaga va fer pràcticament tot el món. És a dir, eren com intercalats, no? No eren seguits a l'estil que hem fet nosaltres, eren diferents. No, era una vaga intermitent. D'acord. Sí, una vaga intermitent. Va haver, per recordar, va haver un avís al Ministeri d'Educació per part de 6 sindicats que estaven negociant, Comissions Obreres, la UGT, la UGT, ESTEC, AMPE, CESIF, que els coneixeu prou bé, no? A estos dos, sí. I Medisatu i la UGT. I el Ministeri no va fer cas a l'avís dels sindicats. Els sindicats demanaren negociar 3 temes. La homologació retributiva, que si voleu després explique el que és, la responsabilitat civil
y la jornada laboral. El Ministeri no va fer cas, se va convocar un vaga el dia 9 i 10 de març i un calendari durant el mes de març, abril i maig de vagues intermitents. La història em resulta familiar perquè els sindicats venien als instituts en setembre anunciant un calendari de mobilitzacions, uns avisos a conselleria, el primer avís va ser en desembre, el segon avís i definitiu va ser en març de o no ens feu cas o ens plantem en indefinida i així estem, des del dia 11, 25 dies, benvinguts i benvingudes al 25è dia de vaga. I un poc, si podries parlar quin càrrec tenies en aquella vaga, on estaves. M'has comentat abans que pertanyies a un sindicat, que ens explicaves un poc on estaves en aquell moment. Jo vaig ser funcionari a partir del 85. Vaig estar pel sud, per la Vega Baixa i Alacant. I en el 88 era membre del Secretariat Nacional de l'STPB, que he sigut durant molts anys membre del Secretariat Nacional de l'STPB i fent un paper paregut al que fa ara Marc Candela. En la vaga bàsicament me dedicava a anar per els centres, a fer assemblees, a organitzar la vaga i també a donar suport al procés negociador. I ens podries explicar un poc quina era la situació que se vivia aleshores en l'educació pública que va portar a la convocatòria? I aquests termes que has utilitzat de responsabilitat civil, no sé què, per a persones que no controlem? Sí, durant els anys 80 va haver moltes mobilitzacions importants perquè hi havia una obstinació per part del govern de Madrid de tirar endavant una carrera docent molt jerarquitzada. Per tant, havia hagut molta tensió en aquells anys en els centres educatius. I les primeres eleccions sindicals van ser en l'any 87. I en aquestes eleccions va haver una cosa molt important per a mi, que va ser un debat sobre els problemes reals que tenia el professorat. I aquests problemes eren bàsicament estos tres que vos he dit, algú més, però estos tres. L'homologació retributiva. Els funcionaris docents estàvem pitjor pagats que la resta de funcionaris de l'administració pública, no? Sí, havia una diferència important. Això venia com del franquisme, que els mestres cobraven molt poquet, això de passes més fam que un mestre. Bueno, ja no era el franquisme, era ja la transició i la democràcia. O sigui que hi havia hagut ahir uns quants anys que no s'havia fet res per a homologar les retribucions nostres a la resta de funcionaris, no? I per tant, des d'aquest punt de vista, era una discriminació important que suposava no guanyar tants diners com els equivalents en la funció pública. I ho vau aconseguir, això? Bueno, jo crec que en part sí, perquè l'acord final va ser un acord d'unes 20 i poc mil pessetes d'aquella època, 20.000 i algo. I això es posava en una situació prou pròxima a lo que cobraven els funcionaris. Per ahí farem una qüestió que per a mi és molt important i que abans comentaven algú de vosaltres. És que la reivindicació era que tots els cossos docents tingueren una pujada salarial equivalent. És a dir, no que els catedràtics, els cossos de secundària i primària tingueren increments diferents, sinó que tots tingueren una pujada, un complement específic similar. L'increment de complement específic fora similar. I també se reivindicava una declassificació en el complement de destinació. I per tant era un augment molt lineal. Se va aconseguir una part important de que reivindicaven en el tema retributiu. I què és el que no es va aconseguir? Bueno, si me permets, abans de dir el que no, diré una cosa també molt important d'aquella època, que era el tema de la responsabilitat civil. Això no va dir jo, si ho podia explicar i quina reclamació era. Va haver una època, en els anys 80, que va haver moltes denúncies a mestres i a directors, o mestres i directores, a professors i professores, per accidents que havien en els centres educatius. Aquestes denúncies deixaven una situació de desemparament al professorat.
I el que exigirem els sindicats era un canvi de llei per evitar aquestes situacions que es donaven, perquè va haver condenes a professors per accidents que havien en horari escolar. I també reivindicàvem una pòlissa de responsabilitat civil i que els serveis jurídics de les administracions, en aquest cas de la Generalitat Valenciana, donaven cobertura al professorat davant de les denúncies. I això ho aconseguirem. Se va firmar una pòlissa de responsabilitat civil, els serveis jurídics actualment donen suport als mestres denunciats i també va haver un canvi legal per a protegir el professorat. I això em sembla que ara igual és la prehistòria, però en aquell moment era un tema molt rellevant. És interessant perquè ho donem per fet segurament que ens pareixeria una aberració, no? Ara que un director d'un centre perquè un xiquet se cau un bac i se fa no sé què tinga, no sé, anys de presó o que pagar diners, no? I les coses a vegades les donem per fetes i no ho són, les heu lluitades a altres persones abans. A mi m'agradaria recordar el fet, el recent en Saragossa, que va haver un accident en un escolar, n'hi ha professors imputats, n'hi ha professors en judicis. Però això depèn de cada autonomia, si hi ha la responsabilitat civil, la gestiona Generalitat o no? És que la penal no pots evitar-la. Ja. Per això parlàvem de la penalitat civil. La que ha faltat penal un xiquet, caigui un bac és inevitable. Si un pare va per la via penal, el que sí que fa l'administració pública és els serveis jurídics, per almenys aquí en el País Valencià, desconec el tema d'Aragón, la Generalitat Valenciana te facilita uns abogats per a que te defensen. Una cobertura. D'acord. Però el tema penal és com qualsevol ciutadà valencià o valenciana, no? Que ahí no te pots escapar-te, no pots tindre, entre cometes, un estatus diferent. Demano disculpes perquè jo de dret sé molt poquet, la veritat. Tinc la sort que no he sigut molt denunciada per ara. Eres afortunada. Soc afortunada, toquem ferro i fusta i de tot. I bé, a mi m'agradaria saber un poc com es va viure aquesta vaga, perquè jo crec que és un sentiment compartit per tots els que estem secundant la vaga, que hi ha dies que es viuen amb molt d'entusiasme, hi ha dies que pensem que ho tenim a tocar, hi ha dies que ens enfonsem perquè es fa molt dur dia rere dia veure que les negociacions no prosperen, que bé, tots els altibaixos que es passen durant una vaga d'aquestes característiques, i m'agradaria saber un poc com es va viure en aquella època. Bueno, la vaga es va viure de la mateixa manera que has definit tu la vaga actual. Havia moments d'eufòria i moments en els quals pues, no estaves tan content, ¿no? Aquí va haver un procés de negociador a nivell espanyol, a nivell estatal. Anarem a Madrid i omplirem Madrid de professorat, no en samarretes com ara, però bueno, l'omplirem Madrid, i de fet aquí a València se va fletar un tren que va eixir per la nit i arribarem a Atocha, i d'Atocha inscriurem tota la gent que anava en el tren en massa per a omplir el carrer Atocha i Madrid. Va ser un moment d'eufòria molt important. Però això va ser, si no recordo mal, a final d'abril. Crec que va ser el 20 i pico d'abril. Al cap d'uns dies va haver una firma d'un preacord en Madrid, que això també és discutible. Jo intentaré fer les coses més objectives possibles perquè no vull que aquí entrar en altres dinàmiques, no? Se va firmar un preacord sense tenir en compte l'opinió del professorat. I allò va ser un moment força crític. De forma que, a partir d'aquest moment, aquí al País Valencià se va reivindicar una negociació valenciana, que allò se veia com una cosa, una marcenada, perquè dia, en València no se pot negociar, això no és Andorra, diuen alguns. Però en aquell moment ja teníem un estatut d'autonomia i les competències educatives estaven com ara o encara estaven en transició? No, exactament igual, però alguns pensaven que el tema és esto que vos he dit, d'homologació, de responsabilitat civil i de jornada laboral, que també és un tema que està en la plataforma reivindicativa, era un tema del Ministeri. Però aquí se va haver un procés de negociació important i se va arribar a un acord aquí en el País Valencià, igual que en el País Basc, abans que s'arribara a un acord en el Ministeri. I aquí el que vam fer és obrir un procés que ha durat des d'ara, un procés de negociació autonòmica, nacional, com cada vulgui dir-li, en el País Valencià, que en aquell moment se veia, insistir, per alguns sindicats i alguns sectors del professorat com una marcenada, però realment aconseguirem aquí un bon acord que era econòmicament millor que el que després
se va firmar en Madrid. I disculpa la ignorància, segurament algú més d'ací té la mateixa pregunta, però li fa vergonya dir-ho. Qui manava, sí, en aquell moment? Qui estava en la Generalitat? El president Lerma estava ahí. PSOE era PSPB, per tant, Sí, Joan Lerma... Sí, Pere Siscar era el conseller d'Educació, que va fer una aposta molt arriscada. Hi ha coses que li podem donar per bones i altres que no. La LUEP, per a mi, no va ser una bona llei No t'agrada la llei d'ús i ensenyament del valencià? No, perquè se va quedar prou curta. I si pensem com en el punt en el que estem ara en la llei 1/2024, mirant-ho en perspectiva... Molt pitjor, però igual si la LUEP hagués anat per una altra línia, igual no arribarem a aquestes situacions. Però bueno, és un debat important també, no? Però Ciscar se va arriscar molt negociant aquí al País Valencià. Perquè no diuen que sempre fem els docents la vaga contra la dreta, que en aquest moment la van fer contra l'esquerra. És que És un argument molt utilitzat, no?, en esta vaga. Als d'abans no li muntàveu vagues. És un argument que ens han repetit infinitament. Que no dic que el PSPB siga super d'esquerres, però no és PP i Vox. Sí, pues Ciscar era el conseller, ell va obrir un procés negociador, però el PSOE en Espanya li va impedir firmar l'acord abans de l'estiu i se va firmar l'acord en setembre. I per què els ho van impedir? Pues perquè obrien una escletxa. Si començaven les comunitats autònomes a negociar, obrien una escletxa important al Ministeri i el PSOE no estava disposat a que passara això. En aquell moment el color de Madrid i el color del País Valencià era igual. Quines diferències es trobarien per a negociar ara, per exemple, que els colors són diferents? Que així tenim dreta i extrema dreta i allí tenim perrochanchismo, que se suposa que és PSOE. Hem de muntar un tren a la Madrid a plorar, ahí a la Castellana? És diferent, no? Jo no montaria el tren allí, jo montaria un trenet per anar a Campanar i ja està, però... No, és veritat que hi ha coses que depenen del Ministeri, efectivament. Per exemple, els augments anuals, el govern espanyol és qui es marca i aquí el govern valencià el que sol fer sempre és copiar. Això que diu Pere Llorca de que hi ha hagut un increment salarial en els darrers anys ha sigut per acords o desacords que han hagut en el Ministeri d'Administracions Públiques. Per tant, igual cal muntar un tren per a que l'increment salarial dels funcionaris de tots els cossos que hi ha i de totes les administracions no siga tan curt com el que és actualment. I una altra cosa que ha sigut fonamental en esta vaga ha sigut la presència de les assemblees en els centres educatius, d'assemblees de docents. No sé si és una opinió compartida, però jo crec que les assemblees de docents han sigut, en aquest cas, el motor de la vaga, el que ha mobilitzat, el que ha fet que la vaga tinguera implementació a nivell de centres. I m'agradaria saber de quina manera es va organitzar en l'any 88, si n'hi havia assemblees de professors, si aquesta organització es feia a través de les organitzacions sindicals. M'interessaria molt un poc. Sí, hi havia assemblees presencials, ara se fan algunes online, en aquella època hi havia assemblees presencials en totes les comarques i aquestes assemblees presencials solien anar representant dels centres educatius. Per tant, les assemblees en aquest sentit eren molt representatives, perquè aquí la de la ciutat de València i l'Horta se feia en el Benlliure, i el Benlliure estava, l'antic saló d'actes del Benlliure, ple de gom a gom, però si anaves a Arroyo de Corella i Gandia passava exactament igual. Però de cada assemblea n'hi havia un representant, veritat? Sí, com a mínim intentàvem que hi hagués assemblees representatives dels centres educatius. Sí. Per això he dit abans lo de representatives, perquè hi ha assemblees que pot haver molta gent i no representar els centres, no? Correcte. I aquestes assemblees eren assemblees que marcaven la línia, bàsicament, sobretot alguns sindicats. Hi ha sindicats que mai s'han vinculat a una assemblea. L'AMPE, la CESIF, mai s'han vinculat a una assemblea. Encara que anaven al Benlliure i interveníem. La mesa de l'assemblea en el Benlliure solien ser els sindicats que negociaven, però la gent marcava la línia que devien portar els negociadors i alguns sindicats sí que ho feien això. Altres, com ha passat ara. Ara la CESIF ha firmat un preacord i l'AMPE se sentia contra l'opinió de la gent. Però en aquest sentit hi havia un procés molt assembleari i és una cosa que jo crec que és molt important en el País Valencià. Aquí la marea verde existeix des dels anys 70, no en aquest nom, però és una característica del sistema educatiu valencià. Un moment assembleari que en alguns moments àlgids esclata com ara i en altres moments
pues, està parat i no hi ha aquest moviment. Però l'assemblea, o el moviment assembleari, que seria professorat, pares i mares, alumnat, aquí hi ha una tradició molt important de treball conjunt i en moments determinats pues, hi ha grans mobilitzacions. Hi ha una que ha passat desapercebuda molts anys, que és la del mapa escolar, de l'any 96. El PP va presentar un mapa escolar en el 96 i va haver una mobilització de les més importants de la història del País Valencià en el sistema educatiu. Milers i milers de persones se manifestaren contra aquest mapa escolar. I per què? Perquè hi ha una base que si se treballa dona aquest resultat com el que tenim en aquest moment. Pots explicar què és això d'un mapa escolar? Perquè jo no ho he comprès. Sí, el mapa escolar era la planificació educativa que tenia el govern del Partit Popular en cada poble. És dient, pues en este poble a la qual hi ha tantes escoles, pues hi ha una que sobra, una que hem de transformar en un centre de secundària, O sigui, no tant sobre metodologia, sinó sobre la quantitat de centres que feien falta a cada localitat depenent de la demografia. No? Sí. I ahí se va veure que havia una aposta gran per la privada i el País Valencià se va revoltar en contra d'aquest mapa. I és el que deia abans, per la pregunta que em feia el company. El moviment assembleari en el País Valencià existeix. Quan hi ha un moment com este, pues esclata. I el que caldria és que este moviment assembleari, en la situació actual que hi ha, fora estructural i no conjuntural. Clar, jo volia incidir en este detall. Jo soc interí, 6 anys xafant centres, la primera assemblea que he viscut i és comarcal de Burxassot. És a dir, jo crec que això marca un abans i un després en el moviment dels centres i que això ha de vindre per quedar-se. El moviment assembleari que és el que ha guanyat força. Per tant, visca les assemblees i que continuï la seva vida, perquè és l'única eina que tenim el professorat per unir-nos és que n'hi havia gent que ni saludava pel corredor i ara ens juntem i conversem i tenim les mateixes eines de lluita, els mateixos fins. Per tant, això és superenriquidor i no podem tornar a perdre. I l'any que ve, si canvia el govern, hem de continuar. Jo crec que és el missatge que s'ha de llançar. Sí, efectivament, jo estic totalment d'acord amb tu. El moviment assembleari és fonamental si volem aconseguir guanyar, en aquest cas, esta vaga i aquestes reivindicacions, però, com tu dius molt bé, hem de continuar, perquè les agressions són constants. I hi ha una màxima del moviment pensionista, que és governe que governe, les pensiones se defienden, diuen ells. Pues governe que governe, l'escola pública es defensa. Governe que governe, les condicions laborals nostres es defensen. I, per tant, nosaltres, en aquest sentit, hauríem de garantir que este moviment perdurarà. Jo he dit abans, és difícil a vegades mantindre molt de temps un moviment assembleari, però aquí, durant molts anys, ha hagut aquest moviment de cima i valle, de moviment assembleari, i bueno, jo que estic molt content, des de la meva experiència i sent jubilat, de veure com esteu fent esta lluita. Crec que és una lluita exemplar, una lluita magnífica, i esteu donant un exemple que hauria de seguir tota la funció pública valenciana, perquè tenen problemes similars als nostres i haurien d'activar-se, i jo ho tiré ahí. Jo crec que en la tardor hauria d'haver una jornada de lluita de tota la funció pública valenciana. Ahir vam entrevistar a Simon Dutell de l'Unió Sindical Solidaire de France, de la secció d'Educació, que ha estat en el comitè de vaga en el que es parlava de la reforma de les pensions el 2023, i ens dia que quan hi ha mobilitzacions de sectors concrets i en particular del sector de serveis públics, és molt difícil que aquestes mobilitzacions arriben a convertir-se en crisis polítiques. I m'agradaria saber quines aliances, si en van haver en l'any 88 amb altres sectors, ja siguen del sector públic o amb altres sectors del món professional, d'altres sectors productius, etc., per tal de forçar les negociacions, perquè una de les coses que crec que estem veient durant aquesta vaga és que, tot i que té molt de suport social, molt de suport dels treballadors, un alt seguiment en la vaga, és molt difícil fer cedir al govern en les negociacions. En el 88 se va aconseguir un acord en maig que se va firmar en setembre en el País Valencià i un acord en novembre en Madrid, amb el Ministeri, per la força de la lluita del professorat. Ara teniu aquí una aliança, o tenim aquí una aliança amb la Federació de Pares Gonzalo Anaya i en la de FAMPA València.
Correcte. Com a mínim. No sé si Sí. altres FAMPes han donat suport. Sí, sí, sí que sí. sé que la COAPA l'ha criticat durament, que és una altra federació de pares, però en aquell moment, al final ja quasi del procés, les associacions de pares i mares d'alumnes, o per almenys la superestructura, millor dit, perquè la superestructura és una cosa i les AMPes de cada escola és una altra cosa. Se va manifestar per a que, pronunciar públicament, per a que separara ja la vaga, perquè se va dir per part d'aquesta superestructura, aquests dirigents de la FAMPA, que estava dañant-se molt el sistema educatiu. Perquè imagineu això, 22 dies de vaga durant un trimestre, no? Bueno, en aquell moment no teníem aquestes aliances. Jo conec molt bé a Soliders, perquè tinc molta relació amb la gent de Soliders, i han donat suport a aquesta vaga també. Ens han enviat a un comunicat de suport. Però ara sé que hi ha més aliances que en aquella època. Perquè també és veritat que se va utilitzar una eina que també s'utilitzarà, però sense èxit, crec jo, que els funcionaris són uns privilegiats i que són prou insolidaris en el que passa fora de la funció pública. I no han aconseguit ara que això, encara que aquest discurs està ahí, qualli en la societat. En aquella època crec que va quallar més. A veure, depèn del que consideres societat, perquè ara tenim una sobrecapa de la societat que són les xarxes socials i ahí hi ha una de haters i una de... Però això realment crec que no és realment un espai de veritat. L'espai de veritat és este, no? Estar en la plaça de l'Almoina, així, persones amb armilles, camisetes i de tot. I volia preguntar-te, a veure, tornant a les xarxes socials, jo sóc la de Xusma Deluxe i faig les preguntes absurdes, d'acord? Si hagués de donar... Hi ha vídeos, no?, que et diuen 5 consells per a maquillar-te bé. Doncs el que et pregunto jo són 5 consells que podries donar des de la teva experiència en el 88, bueno, i de sindicalista 25 o 30 anys, i ara me diràs, no, 50, doncs els que siguen, per a aquesta vaga. Quines 5 coses diries? Com Sant Vicent Ferrer, 5 coses. Una és la unitat. Jo crec que la unitat és molt important. La unitat que s'ha aconseguit ara, encara que sigui en una part d'un mandat sindical, cal preservar-la. I és important, perquè mirant en perspectiva lo del 88, allí va haver un moment de crisi important entre sindicats de classe. Jo tinc la meva opinió, no la vaig a dir aquí, perquè aquí no toca, però els sindicats de classe va haver molta tensió entre ells. Aquí està fent-se un treball molt diferent i que és molt important. Una altra cosa és la participació. Jo crec que és necessari que en les decisions que se prenguen, com s'ha fet fins ara, i que ha de continuar, ha de prendre decisions la gent que està en vaga. La gent que està en vaga és la gent que té el dret a decidir sobre els acords o els desacords. La gent que no està en vaga no hauria de decidir. Per això és complicat en una consulta telemàtica. Per això a mi m'agrada molt el presencialisme. Jo crec que cal recuperar les assemblees presencials com a mínim en el centre i en les comarques, on se poden fer els debats sobre les qüestions que se plantegen. En una consulta telemàtica no se pot fer un debat. L'assemblearisme. Dos, Nedus 2. He dit participació, Unitat. Unitat, participació, presencialisme, l'assemblearisme. assemblearisme, I com ho definiries? pues assemblees, l'ho he dit abans també, la participació. Cal mantindre les assemblees representatives, Físiques. assemblees decisòries i assemblees que també puguen vehicular procediments per a muntar un comitè de vaga mixte i negociador, on se negocie els sindicats, però també gent que represente a les assemblees i a diferents comitès de vaga. Això s'ha fet moltes vegades en la història i cal recuperar-lo. És a dir, si tu estàs en vaga, t'has de negociar. I per tant, caldria buscar un comitè de vaga mixte, sindicats, assemblees, per a poder negociar. Per què creus que això no ha passat? Perquè ara, recordem, no s'està negociant en comitè de vaga, sinó que s'està negociant en les meses de negociació, on està, per exemple, AMPE, que no ha convocat la vaga. I crec que, i per altra banda, s'ha deixat fora a altres sindicats que, tot i no tindre representació sindical, crec que tenen un paper important també en la vaga, i sobretot a la coordinadora d'assemblees, que ha quedat també al marge.
Com veus això? I disculpa, Aina, que t'ha No, tallat falta un poc la pregunta, el cinquè No. tip o consell, però ara... El cinquè no sabia dir-te-lo ara, però... El pensem. Ara m'he despistat un poc. No, jo ja dic el que opino. Jo crec que hem de treballar en comitè de vaga mixte. I ja està. I qualsevol sindicat que convoqui una vaga hauria de negociar. I qui no convoque, no hauria de negociar. fora. I ja està, perquè el comitè de vaga ha de tindre aquesta capacitat de negociadora. Per això també l'he dit abans, lo de les assemblees presencials, perquè, perdoneu, en una consulta telemàtica pot ser que hi hagi gent que vote i que no hagi fet ni un dia de vaga. Podríem dir també que AMPE és un poc el pol infiltrat, no? Que s'infiltra ahí en el pacte i que quan apareixen els diners per mig són dels primers d'en firmar i convencen a CESIF, que sí que havia secundat la vaga. Bueno. Signa, per fer un símil. Els detalls no es conec tampoc. Per fer un símil un poc agressiu. Però bueno, és la història també del moviment sindical. A mi me va sorprendre que convocaren la vaga, però bueno. Però també podríem dir també, quan he dit unitat, hauria estat bé que s'hagués mantingut en este procés. Jo sé que s'hauran pressionat molt perquè al final aquí se parla de la vaga política. Sí, totes les vagues són polítiques. La vida és política. Tot és polític. Perquè reivindicar millors salaris és política. Reivindicar millor escola pública és política. I justament els que criticaven que la vaga fora política van fer política partidista, perquè han firmat un acord per interessos d'un partit que governa. Si no, no l'hagueren firmat. Per tant, des d'aquest punt de vista, lliçons de l'AMPE, la CESIF i d'eixa casa d'enfront, ninguna. Les vagues són polítiques, però no són partidistes, no haurien de ser partidistes, crec jo. En aquest sentit, estos han fet un acord partidista perquè hauran pressionat molt a l'AMPE i la CESIF. I no sé què han dit, l'altra història és, pues igual la perseverància podria ser un altre element que has dit, no? Sí, perquè, el cinquè, la perseverança. La perseverança o la perseverància, profes de valencià? Pues no ho sé, però... Perseverança, no? Diria. Perseverança o perseverància? Perseverança, amb ser trencada i ben boniqueta. Gràcies. Jo diria per una cosa també. Estem a 4 de juny. Sí. Queden molt pocs dies per acabar el curs. Bueno, pues si no aconseguim ara i així algunes de reivindicacions o les reivindicacions que tenim, continuarem més endavant, no? No anem a deixar-les en un calaix. Per tant, no optimista, dic una sisena, hem de ser optimistes. I estos som molt optimistes. Bueno, no sé què aconseguirem d'aquí demà o la setmana que ve, però a que esteu tots d'acord en que si no aconseguim això, l'1 de setembre estarem aquí una altra vegada. Efectivament. Hem de fer-ho. Perquè l'1 de setembre vindrem aquí a continuar la lluita, sense cap problema. Perquè ja han aconseguit una cosa també, que a lo millor per esta vaga i aquests resultats de la vaga, algunes coses que anaven a fer no les faran. Quan aquella manifestació del mapa escolar que he dit abans, de l'any 96, bloquejaren la ciutat de València, Alacant i Castelló, van anar amb molta por per a fer altres coses. Per tant, aquí també és una advertència. Si ells no se senten a negociar, no arriben a acords, bueno, qualsevol cosa que facin serà contestada contundentment per les assemblees, per els sindicats que estan aquí encara i que continuaran el suponament, perquè no tinguin un dubte que aquests sindicats de classe que estan aquí van a continuar i els que minoritaris, entre cometes, perquè aquí ningú és minoritari. Tots són igual de dignes, tinguin més afiliats o menys afiliats o menys representació o més representació. Tots aquests sindicats continuaran treballant per aconseguir les reivindicacions que tenim. Sí, jo volia enllaçar un poc el fet d'anar a contrarrellotge i volia primer fer-te una pregunta ràpida. En la teua època els equips directius van dimitir? En la vaga que vas viure, el 88? Van arribar a dimitir? Jo crec que van amenaçar de dimitir. Lo que no sé quanta gent va dimitir després. Amenaçar, val. Jo vull recordar a la gent que s'està escoltant... Però jo recordo que estava damunt de la taula i també estava damunt de la taula coses com no presentar, la PGA, etc. És que vull recordar... no te podia dir ara perquè no ho recorde, honestament, si al final quantes PGA no se van presentar o quantes memòries no se van presentar. Jo és que vull recordar a la gent que s'està filtrant aquesta setmana un àudio d'una directora que ha dimitit, que l'únic moment en conselleria que han tingut por no ha sigut durant els dies que hem anat a armar jaleo ahí fora, que ahí se reien de nosaltres i ens feien despectivament cap a nosaltres, despectivament cap a nosaltres.
que l'únic moment on han tremolat és quan els equips directius han dimitit i que des de les assemblees hem de tornar a forçar les dimissions dels equips directius que encara no s'han posicionat. Perquè viure de gaidó en la vida és fer política també. I en la vida s'ha de posicionar, has d'estar en un costat o en un altre. I deixar de banda la teua assemblea i ignorar-la amb un 60, un 70%, un 80% de seguiment de la vaga és faltar-li respecte als teus docents. I des d'això va a tots els equips directius que falta per posicionar-se, perquè és l'únic moment on estan tremolant. Per això te volia fer aquesta pregunta. Bueno, no crec que la consellera tremole solament per el tema dels equips directius. Han arribat informacions de direcció que quan han agafat aquestes dimissions han tremolat. És on de veritat han sentit la por. Sí, però jo crec que la manifestació d'este matí també s'haurà fet tremolar, perquè ahir van dir en tots els portaveus mediàtics seus en les xarxes que les xarxes no representen la societat. No, per descomptat que no. Però sí que han dit que ahir la vaga estava en un 5% i quan avui se veuen les fotos aèries de la manifestació, pues suposo que algú en aquesta casa haurà dit això no ha baixat com pensaven que baixaria. Però bueno, efectivament, tu tens raó en el que has dit, jo no vaig a llevar-te la raó, però les manifestacions, el fet que estigueu aquí, les accions que se fan en les comarques, en els pobles, també tremolen en un poble de 400 habitants on hi ha 50 persones pel carrer del poble i l'alcalde del Partit Popular crida aquí, o crida a Genova i diu hòstia, que tinc un problema en el poble, que tinc aquí unos perroflautas manifestant-se, què faig? I que les notícies de tot l'estat espanyol siguen ahir, per exemple, tot la vaga educativa al País Valencià, en totes les cadenes, això, estatals, també picarà. Sí, jo volia preguntar què és el que en el 88 hi havia que no hi ha ara i si hi ha alguna cosa que hi ha ara que no teníeu en els 80 i que pot ser vos haguera servit per a arribar més junt en les vostres reivindicacions. Què hi havia que no hi ha ara? Pues no ho sé. Así Internet, per exemple. No, internet no havia. Jo me recorde, bueno, és una anècdota de abuelo cebolleta, però bueno, en aquella època havia faxos. En realitat m'interessa més què és el que teníeu i que no tenim ara, perquè bé, jo francament pense que després de la transició hem anat perdent a poc ferramentes sindicals, estratègies de lluita que crec que fan que ara mateix estem en una posició molt feble davant tot aquest conflicte. Bueno, jo crec que els sindicats en aquella època igual tenien una militància més activa que ara. Els sindicats tenen molta gent afiliada, però una cosa és l'afiliació i altra cosa és la militància activa. Igual en aquella època veníem d'una dictadura, veníem d'una transició, veníem d'ells durs, perquè havien hagut lleis educatives com la LOECE, que era de la UCD, i la LODE, que era del PSOE, que les vam contestar en el carrer, i bueno, hi havia una militància activa molt important en el moviment sindical. Ara, pues, igual hi ha molta gent afiliada, però la militància no és aquella, no? Igual això podria ser un fenomen que ara, però tampoc m'atreviria a donar lliçons a la gent que esteu ara, perquè no m'atreviria, no, perquè no soc qui per a donar lliçons a ningú, a la gent que esteu ara en primera línia, no? Aquesta reflexió de que el moviment sindical està més actiu en aquell moment, jo crec que és cert, no? Però bueno, no sé què més podíem mirar, no? Igual també hi havia molt de debat des del punt de vista de la renovació pedagògica, de la formació del professorat, perquè una cosa que també se va aconseguir en aquella època, i per això que diuen que són peseteros i que estem sempre parlant de diners, una gran part de l'acord valencià i de l'acord del Ministeri va ser dedicat a la formació del professorat, a regular eines per a millorar la formació del professorat, a que els centres de professors, ara CEFIRES, funcionaren més democràticament i més assembleàriament, tenint en compte la realitat dels centres educatius. Per tant, ahir vam fer un treball molt important per a qüestions que igual no són massa cridaneres per a mitjans de comunicació, però per a nosaltres era molt important aquest tema, no? Hi havia un moviment de renovació pedagògica molt important en aquell moment. Ara se fa també renovació pedagògica, però no d'aquesta forma tan coordinada com se feia ahir. Hi havia escoles d'estiu, havia un debat, i el moviment sindical de tema laboral, però també de tema de la renovació pedagògica. I per tant, la gent dels diferents sindicats estava molt implicada en aquests moviments que ara no estan tan presents, no?
Ara jo penso que les bases pedagògiques estan més assentades, però sí que és veritat que estan havent uns canvis molt forts en la societat de la informació, el tema de la IA, per exemple, i altres mogudes de pantalles sí, pantalles no, que imagine que també en algun moment ens haurem d'asseure a valorar aquestes coses, que no són metodologia, però sí que són ferramentes didàctiques i ahí potser hem de tornar a pensar quina escola volem, no? Efectivament. I és el tema, és un tema molt important. Les noves tecnologies, la IA, poden afectar per a bé o per a mal i hauríem de fer un debats i bueno, jo que sé que hi ha entitats, hi ha sindicats, hi ha molta gent que està debatint sobre això. Jo crec que el meu sindicat, no vaig a fer una cunya publicitària, però el meu sindicat ha fet algunes sessions sobre aquestes qüestions i jo m'he connectat, jo estic en una cosa que es diu Consell Assessor de la Confederación de Educadores Americanos y en ese ámbito de la Confederación de Educadores Americanos hem fet diversos debats sobre aquestes qüestions. No? Ara, intenteu no utilitzar tant la IA per a fer cartells, no dic a vosaltres, sinó a altra gent, perquè tenim molta gent que pot fer cartells i hem de dir-los que ho facin. O agarrar un full en blanc i en un retolador gros, com fem en classe, no hi ha un bon cartell artesanal. Al final tenim guionistes, tenim cartellistes, utilitzem-los, perquè de vegades s'omplin les xarxes de cartells d'estos, no? I bé, ara volíem obrir també un torn al públic. Algú té alguna pregunta? Vol dir alguna cosa? Ningú? Sí, segur que algú sí. Vinga, va, Ràdio Vaga Live. Vinga, baixa interacció ahí, bigotskiana, a tope. Ha d'haver qüestions, això és com quan acabem una classe. Algú te preguntes? No, s'ha quedat Els claríssim. pitjors alumnes sempre són els mestres i els professors. Ningú segur? Acomiadem? Tots ho heu entès, de veres? Anirà per examen, Però no sabem qui el corregirà perquè estem tots de vaga. Ese chico va a preguntar, este que está ahí. Una pregunta. El de Morat. Working class. Va a preguntar. L'entrevistat diu que vols preguntar, per tant... A ver, ¿qué le pregunto a Vicent? ¿Algún moment clau de la vaga del 88 que puga ser profitós per ara? Vinga, respon, Vicent. Algun moment profitós de la vaga del 88 que puguem emular actualment? Jo crec que un moment concret no sé si diria. També jo parlant més dels llums. Va haver moltes ombres i va haver també crítiques a gent, però no, com jo no vaig estar aquí per a fer propaganda de ningú, no vaig entrar ahí. Però jo crec que el moment important per a mi era el tema del moviment assembleari que se va construir en aquell moment. I després la resposta a un preacord que se va firmar en Madrid a esquenes de la gent que va anar a Madrid en els trens, en autobusos i en cotxes. I diré una cosa, la dic i punto. Vinga, va, salta. El meu sindicat, el meu sindicat a nivell confederal va firmar el preacord i l'STPB va estar en contra d'aquest preacord i se van posicionar en contra del preacord que firmà la cúpula sindical del meu sindicat en Madrid, que aquí digueren que no era un acord democràtic, que no era un bon acord i continuaren treballant aquí. Aquestes coses són importants també, perquè dintre de les organitzacions també cal fer aquest tipus de debats. Anem a Madrid, omplim Madrid de milers i milers de professors i a algú se li ocorri firmar un acord, un preacord, millor dit. I aquí se va fer una consulta i aquí nosaltres vam dir que la gent diguera que no i va rebutjar el preacord. Això per a mi és fonamental, perquè jo he dit abans que per a mi les assemblees són fonamentals. Vosaltres teniu que decidir al final tot. I la gent que està en els sindicats negociant, el que té que fer és vincular-se
a les vostres decisions. I en aquell moment, doncs mira, van fer allò. I jo estic molt content d'haver votat que no, internament i externament de la meva organització, aquí per acord, perquè va ser un acte antidemocràtic. I bueno, han passat molts anys, i està escrit, perquè tenim un llibre de història del sindicat i que escriu el llibre ho diu en aquests termes també, que va ser un acte antidemocràtic. I quan hi ha actes antidemocràtics d'aquest tipus, cal revoltar-se i no acceptar-los. I això és molt important també. Perquè aquí estem en una revolta verda per un tema laboral i social també. Però és un tema laboral, també no ens enganyem. Aquí també volem menys ràtios, millors condicions laborals, millors condicions salarials i poder treballar dignament en les escoles. I també volem un altre tipus d'escola. Però aquest altre tipus d'escola se fa a poc a poc, els canvis. No se poden fer de la nit al matí. I tampoc se poden fer de la nit al matí tenint aquests senyors ahí. Caldrà tirar-los d'ahí. Però aquesta no és la nostra responsabilitat, crec jo. No podem donar aquesta responsabilitat als docents si no és una responsabilitat de la societat valenciana. Els docents no estem aquí per a derivar un govern. És la societat valenciana que ha de derivar aquest govern. Tampoc s'equivoquem, crec jo. Bé, doncs moltes gràcies, Vicent, per haver estat amb nosaltres així a Ràdio Vaga i amb la gent de l'acampada. Ha sigut una conversa, crec que molt enriquidora per al moviment, per a la vaga. I bé, recordem, unitat, assemblearisme, participació, perseverança i... I què? I optimisme. Vinga, un aplaudiment. I ara crec que va un concert, no? Sí, ara tindrem l'actuació de RH en acústic. No sé exactament a on, però busqueu-ho. A aquesta banda d'ahí, al raconet d'ahí. Ho sentireu perquè van fortets. Moltes gràcies. Gràcies, Vicent. No me meto, pero sí me meto en la política. No me siguen, no me reconocen porque siempre llevo peluquita. No soy débil, no soy evidente, soy una pendeja casi clásica. Gente que tiene money, gente pelotuda, tiene mucha guitarra. Cuando el dueño viene a la cocina sabe que yo soy la que mejora masa. Hace tiempo que no vuelvo a casa, que mira pendejo, que pinga te pasa. Todo en esta vida cuesta money, cuesta minutero, cuesta vaselina. Nada bueno salió de apurarse, nada se consigue sin la disciplina. Mucho lujo, pero de segunda. Mucha labia, pero se te inunda. Mucha mafia, mucha milanesa, mucho paco y poca mayonesa. Mucha risa, muchas bendiciones, pero nadie cumple ninguna promesa. Tienes que aprender a amarte. Tienes que aprender a amarte, perra. Tienes que aprender a amarte. Tienes que aprender. Me pongo joya para salir en la foto. Derrapo bici con el casco de la moto. Capítulo 40 no necesita piloto. La capital pelea y se avecina un terremoto. Mamarracho que mate en el cenicero. Que pistacho, todo aquí vale dinero. Pero ¿cómo va a salir 9 lucas, boludo? Aunque le ponga azúcar, la política tiene sabor a cemento. Todos queremos la revolución, pero ¿quién le dedica un momento? Para odiar hay que